Sessió 5.000 i darrere del judici final vers Eugeni de Montijo, periodista. Hem hagut d'arribar fins al final perquè la balança està totalment equilibrada, la qual cosa vol dir que depenent del que vostè digui, avui, ara, es condemna o se salva. És vostè conscient de la transcendència d'aquesta sessió? Sí. Sí. Molt bé, doncs em salto alguns protocols. Ja sap vostè que nosaltres sabem el que pensa sota les paraules que pugui dir i malgrat tot escoltarem tot allò que vostè digui. Vol que li llegeixi els seus drets? No cal. Portem tantes sessions. No cal. Gràcies. Doncs comencem. Vostè va escriure un article que es deia 4 ànecs. Se n'acorda? Sí, 4 ànecs. Sí. Sobre la zona humida del delta. Sí. Vostè acaba l'article dient i per 4 ànecs hem d'aturar el progrés? Sí, correcte, sí. L'article va tenir transcendència i els perjudicats, la gent del Delta, el va convidar a vostè a conèixer la zona. Sí. Perquè vostè no la coneixia. Sí, la coneixia de referències, però vaig acceptar de seguida sense cap problema. I després vostè no va fer res? Després, no, en un sentit extern. I la zona humida del Delta va ser destruïda? Bé, jo diria més aviat transfigurada. Segons unes declaracions seves recollides per un diari local, a vostè aquella zona el va impressionar. Bé, impressionar, no sé si és la paraula. El va meravellar. Sí, probablement ho vaig dir en una conversa d'aquestes de bar, sense... Vaja, per quedar bé, ja sap. I vostè va dir que rectificaria, correcte? Però no ho va fer. Tècnicament, no. Molt bé. A l'infern. Com? Espereu. Es tanca la sessió 5.000 vers Eugeni de Montijo amb resultat... Un moment. No hi ha allò que en diuen purgatori, on un va fent treballs fins que s'espera i paga, diguéssim? L'han informat malament. Es tanca la sessió. A l'infern. Però si diuen que l'infern hi és ple? A l'infern. No, espereu. Fem un tracte. Jo us explico. Fem un tracte. Un tracte? Mireu, ja sé que no és habitual, però vos sabeu que jo en el moment de morir em vaig penedir de no haver rectificat. Vos això ho sabeu, perquè sabeu el pensament. Per tant, això puntua, no? Això té un valor. Si vostè m'ho permet, jo faria marxa enrere i explicaria a tothom el valor de la zona humida. Explicaria que va ser un crim, ara ja sabem que ho va ser. Explicaria als nens, explicaria a tothom que va ser un suïcidi, un error, un absurd. Deixeu-me tornar. Vos sabeu fer aquestes coses, no sigui la primera vegada. Jo em convertiria en l'apòstol que no vaig ser. Jo explicaria que hem de respectar la bellesa que és la veritat. Hem de respectar el paradís, hem d'ensenyar als nostres fills, hem d'evitar el fracàs escolar. Seria un apòstol, seré l'apòstol que no vaig ser. I no només això, jo no abandonaré fins que converteixi cada persona que em topi en un nou apòstol d'aquesta causa. Què li sembla? És un bon tracte. I a més, tots hi sortiríem guanyant, perquè alliberaríem una mica d'espai a l'infern. D'acord. Dependrà de vostè.